Llibres & Company, amb Lourdes Prat. Hola, molt bon dia. Encetem Llibres & Company. Molt benvinguts. Novetats literàries i entrevistes amb els autors de les darreres obres que podem llegir i escollir a les biblioteques, a les llibreries o fins i tot baixar-les per internet, amb e-book. Avui dimecres parlem amb l'Arnau Baillan, escriptor català, que ens presenta la seva obra La noia que feia papallones d'origami. I també estarà amb nosaltres l'autora del Guardián Invisible i d'altres obres, Dolores Redondo. I comencem l'edició amb la música de Genesis, un grup mític que ens recorda com sonava aquell Congo.
De dilluns a divendres, de 11 a 12 del matí, Llibres en Company. I encara que Gènesis ens parlava del Congo, no ens cal anar tan lluny, perquè ben a prop tenim a l'Arnau Baillan, que va néixer al barri barcelonès de Gràcia durant la segona meitat del segle XX. És professor universitari, aficionat a la lectura i a la música, i s'ha convertit ara en escriptor. Ens presenta la seva primera obra. És una novel·la, amb un títol que ja agrada, que ja enganxa, fa ganes de saber què hi ha dins. La noia que feia papallones d'origami. Amb nosaltres, Arnau Baillan. Bon dia, benvingut, Arnau. Bon dia, Lourdes. Ets professor i ets un lector aficionat, però quan vas veure que necessitaves comunicar i presentar alguna cosa que et sortia de dins? Doncs no et sabria dir ben bé quan va ser. El que sí sé dir-te és que tot això comença quan una història comença a fer-se lloc al cap. Comences a donar-li voltes amb una història que mica en mica et va arrossegant fins que necessites començar a escriure-la i no pares fins que no la veus escrita del tot. O sigui que realment és més aviat la història la que m'ha vingut a buscar a mi, no pas jo a la història. La noia que feia papallones d'origami és una història que està plena d'emocions. Fins i tot han escrit que amb aquesta història l'Arnau Baillan ens guarirà les emocions i ens tornarà sensibles vers l'emotivitat soterrada dins de cadascú de nosaltres. Quina és aquesta màgia que transmet la noia que feia papallones origami? Aviam, la història a mi m'agrada descriure-la com si fos un conte. No deixa de ser un conte que parla d'emocions, parla concretament de l'amor, i sempre des d'un punt de vista molt de les dones. És un conte que una mare explica a la seva filla, en unes circumstàncies una mica, delicades. Es tracta d'una dona que té un problema familiar, en el sentit de que s'està separant del seu marit, ha decidit prendre ja la decisió de separar-se, i en aquell moment, coincidint, l'avisen que la seva mare, que viu a França, a l'Alta Savoia, està molt greu i ha de prendre una decisió. La decisió que pren ella és agafar la seva filla i en un rampell agafar el cotxe i se'n va cap als Alps francesos, a l'Alta Savoia, per veure potser per últim cop la seva mare. Això és una història, com veieu, molt dura, no? Pot semblar molt dura. El que passa és que ella es troba que li ha d'explicar a la seva filla de 8 anys tota aquesta problemàtica. Realment no sap com fer-ho. Segurament molts de nosaltres, si ens trobéssim davant de situacions així, o potser molta gent s'hi ha trobat en situacions similars, potser no tot alhora, però sí coses com les que he explicat per separat, doncs costa d'explicar-li a una nena de 8 anys. La mare no sap com fer-ho i l'única manera que troba li dona la pròpia nena. La pròpia nena el que fa és que quan arriben a la casa on ella mateixa havia viscut de petita, van a parar a la seva habitació, a la seva antiga habitació on va transcórrer l'adolescència, i la nena ja troba una papallona feta de paper d'origami. Aquesta és l'excusa amb la qual la mare comença a explicar-li una història que ella va viure quan tenia 12 anys i que li ajudarà mica en mica a que la nena vagi entrant dintre d'un món de sensacions, un món d'amors. Un món d'amors que explica tant a l'amor cap a una mare, a l'amor cap a una filla, als amors naixents i també als amors que es perden o als amors eterns. Déu-n'hi-do, és maco, però deu ser difícil escriure des de la teva part femenina, perquè tothom tenim una part femenina i masculina. Tu has utilitzat tota la teva part de sensibilitat, la teva part més emotiva, la part, el cantó aquest femení, per escriure aquesta història, que podria ser ben bé una història real, tot i que és una novel·la. Sí. De fet, una de les coses que quan vam fer la presentació del llibre algú em va dir era que
realment, quan l'havia llegit, li havia semblat que ho havia escrit una dona. I jo, sincerament, doncs, és un comentari que li vaig agrair, perquè, bueno, tots sabem que les dones són, en aquest sentit, molt més capaces de transmetre sensibilitat i també al mateix temps suficientment fortes com per aguantar coses com les que explica la novel·la. Hi ha dones concretes que t'han inspirat aquesta fortalesa, aquesta noblesa i aquesta història, aquesta novel·la? No hi ha cap dona concreta, però el que sí pots mirar és al teu voltant. I si tu mires al teu voltant, tu veuràs no un, no, sinó molts exemples de dones que són capaces de, aguantant situacions extremadament dures, mantenir una capacitat de ser sensibles, sobretot envers els nens, en aquest cas, no? Com parla de la seva filla, però també envers a altres persones, com pot ser una mare malalta en aquest cas, no? No cal inspirar-se en algú concret, simplement mira al teu voltant, segur que en trobaràs. A través d'aquesta obra ens podem fer unes reflexions i podem buscar dins de nosaltres mateixos aquests moments de por, a vegades d'ansietat, de no saber què fer, de no saber com explicar, com expressar-nos, i a través de la reflexió ens pot ajudar també a guarir alguna de les nostres emocions, alguna de les nostres tristeses amagades o algun plor que no ha sortit a la llum? Segurament. De fet, el personatge principal de la novel·la, si bé hi ha diversos personatges que tenen un protagonisme, el personatge principal és precisament la noia que feia papallones d'origami, que no és cap de les que us he parlat fins ara, sinó que és una noia que és la que li va regalar aquesta papallona d'origami a la protagonista, que té la seva mare malalta, quan tenia 12 anys. Aquesta noia és una noia molt especial, una noia amb cert toc de màgia, i ella li diu a ella quan era petita una frase que vindrà a resumir una mica això que tu estàs dient, i és: has de ser conscient de quan estàs visquent un moment especial i guardar-lo ben endins, dintre teu, guardar-lo perquè mai el perdis, de tal manera que quan el necessitis el tindràs allà. Ets de les persones que creu que tothom pot fer o pot aportar el seu petit granet de sorra a fer que tot vagi millor en aquest món i en aquesta vida, no? Segur. Arnau, de quina assignatura ets professor? Això no t'ho puc dir. El que sí puc dir-te, pensa que la novel·la la publico amb pseudònim, és a dir, el meu nom real no és Arnau Bayan. I precisament per això jo el que dono aquí en el que és la informació de l'autor és una informació molt genèrica. Llavors el que sí et puc dir és que sí que soc professor universitari, no? Però preferiria, diguem, guardar la resta d'informació. És que a vegades sobta, a vegades entrevistem escriptors que són molt sensibles, que ens parlen d'emocions, de guarir les emocions, de problemes físics que a través de la seva lectura ens donem compte que ve d'alguna pèrdua, d'una emoció, i pensem, és psicòleg o és psicoterapeuta, i resulta que són enginyers o que són informàtics o que no tenen res a veure amb la seva professió. Per això era la pregunta, no era per intenció d'averiguar qui eres, però anava per aquí la pregunta. Segur, és a dir, el que és la sensibilitat o la capacitat de descriure o transmetre emocions no té res a veure amb què fem amb la vida diària. Estic segur que hi ha moltíssima gent que es dedica a coses absolutament diverses que són capaços de mantenir i transmetre una sensibilitat que potser persones que per la seva formació pensaríem que la tenen, doncs són incapaços. No? És a dir, que segurament qui més qui menys té a dintre una persona que, si voleu dir-li així, un escriptor, no?
un escriptor que sigui capaç de transmetre emocions. I una de les coses que sempre dic és que aquest llibre jo no l'he escrit ni per assolir cap tipus de repercussió mediàtica, ni per fama, ni res de tot això. És a dir, veieu que ni siquiera estic posant el meu nom. El que sí m'agradaria és pensar que aquest llibre, quan la gent el llegeixi, pugui viure aquestes emocions que descriu el llibre, pugui d'alguna manera sentir coses que abans d'haver-lo llegit no havia sentit. I només amb això jo en tinc prou, ja em fa feliç. Genial. Així doncs, podria tenir dos vessants. El pseudònim, escriure més tranquil·lament les teves emocions sense que ningú les pugui identificar amb l'escriptor, amb la persona real, i l'altre podria ser doncs, simplement que ja ets prou conegut i no volen i no et cal que ningú sàpigui qui està escrivint això o que ningú ho escrigui o ho estigui llegint per compromís cap a tu. Són dues vessants a vegades que comporta fer una escriptura amb pseudònim, sigui quina sigui la que tu hagis escollit, no ens importa, ens importa que l'obra transmet moltes emocions, que ens agrada haver-la presentat avui aquí amb nosaltres. Hem de dir que l'has editat amb Stolberg i la podem trobar a qualsevol llibreria, la podem trobar online, existeix també el format per baixar-se'l per internet? Aviam, Stolberg és una editorial petita. Això vol dir que la seva capacitat de difusió és molt limitada. Llavors, el que fa és treballar amb una sèrie de llibreries determinades que a Barcelona, per exemple, serien la llibreria Laie o La Impossible, però està oberta a enviar el llibre a qualsevol llibreria que li demani. Normalment això és com sol funcionar, és que la persona que vol llegir el llibre perquè s'assabenta que existeix, no? Perquè lo dolent d'això és que realment no hi és als aparadors, no? I no pot cridar l'atenció del lector, però si una persona s'assabenta per altres mitjans, com pot ser aquest programa, que el llibre existeix i diu, mira, m'agradaria llegir-lo, és tan senzill com anar a la seva llibreria habitual i demanar-lo. És a dir, vull aquest llibre amb aquest títol de l'editorial Stolberg. A la pàgina web de Stolberg també hi és, i es pot fer una comanda directa. Directament es pot, o inclús trucant per telèfon a l'editorial, doncs poden enviar directament el llibre, igual que aquelles persones que no els agradin a llibreries o el que sigui, doncs també el poden aconseguir a través d'Amazon. La versió en e-book, almenys que jo sàpiga, no existeix. De moment. D'acord. Doncs moltíssimes gràcies, Arnau Baillan, per haver presentat aquest llibre ple de sensualitat, d'emocions, d'històries que podrien ser reals tot i que no ho siguin. I continuaràs escrivint? Doncs, com t'he dit abans, la història em va venir a buscar a mi. Per tant, el que sí tinc clar és que si una altra història em ve a buscar i em demana que l'escrigui, doncs segurament sí, però no seré jo el que forci que aquesta història aparegui. Perfecte, ens agrada la teva filosofia. Llegirem La noia que feia les papallones d'Origami. Moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres. Que tinguis un bon dia. Gràcies a tu, Lourdes.